Zapatero hace comentarios respecto a la universidad en un foro de economía. Se buscan universidades que sean más empresas y empresas que sean más universidades. Es decir, la universidad se tiene que convertir en una empresa, algo que sea competitivo y que pueda dar beneficios directos a la economía del país. Bueno, todo esto se puede leer en elmundo.es, que es donde yo verifiqué que esto era verdad. ¿Com serà l'aplicació del procés de Bolonya en aquesta universitat, la Universitat Politècnica? Els nous plans d'estudi s'aplicaran de forma progressiva, és a dir, en el curs 2010-2011 estarà el primer curs del grau i quedaran segon, tercer, quart i quint de les titulacions anteriors. Què passarà? Si una persona que està en el curs 2009-2010 cursant primer suspèn alguna assignatura i en el curs 2010-2011 aquesta assignatura ja no s'imparteix perquè està el grau en aquesta facultat, aquest alumne tindrà 2 anys amb 3 convocatòries per any per aprovar l'assignatura. Però, segons el document marc de l'UPB, explícit, diu: «Los cursos de un plan de estudios que se extinga tienen derecho a examen durante 2 cursos siguientes, pero sin docencia». És a dir, que qualsevol persona que li pille Bolonya pel mig o tindrà que passar-se al pla de Bolonya o tindrà que intentar treure les assignatures sense docència. Bé, com diem, els graus es dividiran en 5 branques, que són Arts i Humanitats, Ciències, Ciències Socials i Jurídiques, Ciències de la Salut, Enginyeria i Arquitectura. Tots els graus tindran el primer any comú, també així a la Universitat Politècnica, i com a mínim 36 crèdits seran comuns per a tota la branca i fins a 60 seran de qualsevol de les altres branques. Per ficar un exemple, en la branca d'Enginyeria i Arquitectura les assignatures que seran comuns segons el document marc de la Universitat Politècnica seran Expressió Gràfica, Física, Informàtica, Matemàtiques, Química i Empresa. Bé, en el grau, l'últim any, com bé han dit, serà de pràctiques que en la Universitat Politècnica podran arribar fins a 60 crèdits, és a dir, fins a un any. Si restem el primer any comú més les pràctiques, podem quedar-se en un grau específic de la titulació que volem cursar d'uns 2 anys i mig, o com a màxim, si no hi haguem pràctiques, 3. És a dir, que és una formació bàsica. Què passa? Que qualsevol persona que vulgui especificar és especialitzar la seva titulació tindrà que fer un postgrau, perquè en els graus no hi haurà lliure elecció. Segons el document marc de la UPB, el grado implica una formación básica que habilita a los titulados a incorporarse en el mercado laboral, por lo que debe tener un formato de troncalidad común. És a dir, que no hi haurà ni optatives ni lliure elecció. Qualsevol persona que vulgui especialitzar-se haurà de fer un postgrau. Els postgraus seran entre 1 any i 2 anys. La majoria seran de 2 anys i constaran de 2 cursos de 60 crèdits europeus, dels quals es podran especialitzar perquè allí ja hi haurà optatives i lliure elecció. Persona que vulgui estudiar arquitectura no tindrà suficient en estudiar el grau d'arquitectura per a poder firmar projectes. Haurà d'estudiar una especialització, un màster o un postgrau. Em costa ara mateixa 12 euros cada crèdit. Si jo volguera cursar qualsevol màster oficial de postgrau, el crèdit estaria en 28,67 euros, per exemple, per al postgrau d'enginyeria de computadors. És a dir, un 240% el que està costant-me ara el segon cicle. I després del postgrau es podrà accedir al doctorat, no com deia en el mail que va enviar delegació d'alumnes, que deia que en el postgrau estaven incluïts les tasses del postgrau i que, per tant, els preus no augmentaven. Això està en el document marc de la UPB, que estableix 3 cicles en l'estudi de qualsevol persona, que seran grau, postgrau a màster i després doctorat. Nosotros estudiamos en València
y esto nos puede afectar a todos. Bien, muchas gracias y nos vemos en la manifestación de suerte.